Tu estàs casat? No. T'has casat mai? Estic en parella, no m'he casat, però com si ho estigués. I fills en tens? Efectes pràctics. No, mira, estic... Sí? Ja ho veurem, ja ho veurem. Per cert. No ho sé, Ho estàs provant? És una cosa... Sí, diguem-ho així. Hosti, t'has fet aquelles provetes que dius, hòstia, aviam si això surt... Tinc un seminograma fet, sí. I, bueno, modèstia a part... Doncs mira, m'agrada donar-te l'exclusiva que tinc un semen increïble. M'han felicitat a la clínica, m'han dit, no havíem vist un semen tan... És pràcticament sota bombolletes Què dius? de l'activitat que hi ha. D'aquell llis. És lava, tio. Quina enveja, no, t'ho dic ara sincerament. Tu tens mal semen? No és que el tingui mal semen, és que amb l'edat es va igualint, tio. Què dius? T'ho prometo. No sé si li passa a tothom, perquè també no em vaig voler quedar calp, perquè jo anava tendència a calp. Hòstia, estic parlant més de mi que de tu. Era el meu objectiu. Ets un cabró, perquè això no havia de ser així. M'estaves a punt de parlar d'unes pastilles, segurament. M'interessa. Bueno, aviam, jo vaig entendre Propecia, que Propecia ara es diu dutasterida. Sí, dutasterida. Abans es venia amb una marca i ara és dutasterida, un miligram. I el minoxidil. Sí. Amb això vaig tallar, que encara tinc gai blanc. Estàs bé. Bueno, perquè, collons, a canvi de no tenir fills, com aquell que diu. Llavors, què passa? Jo en tenia, que deia, hòstia, perderàs, perderàs. No, a mi se m'aixeca, com que se m'aixeca, dic, pues pastilla i cabell blanc. I tira que te vas. Però no ho vaig entendre malament. Llavors el que perds és qualitat. L'esperma. Jo diria que no. Sí, és això. Bueno, aviam. Igual són les dues coses. Igual és que amb l'edat se t'aixeca igual, però aquell líquid que era molt espès acaba sent un líquid molt igualit. No cantis victòria. Quants en tens ara, tu? Jo en tinc 45. Si és que jo estic una edat, Jo tinc una edat, però ja et dic. Però 10 anys passen factura, Joel? Igual d'aquí 10 anys passaré a fer-te el mateix... Això que t'has fet del semen adiventiu. Tens el semen fet una merda. Jo el que havia sentit... Bueno, és que, de fet, jo fot ja 7 o 8 anys que em foto el minoxidil, que és la merda de l'esprai aquest que et deixa el cabell... Enganxós. Fastigós. No provis la pastilla perquè el cor se dispara. No, la pastilla no, perquè mira, l'altre dia vaig estar amb un noi que em va explicar que s'estava fotent unes pastilles i li està començant a sortir pèl pels braços, per l'esquena, pel cul, per tot arreu, i dic, bueno, a mi no em compensa això. No, perquè llavors has d'anar a depilar-te i gilets i aquestes coses. No, per l'amor de Déu. Tu t'has depilat mai? Bueno, jo m'he afaitat. Et rasures els ous, podríem dir? M'he rasurat els ous, però ara últimament m'ho arreglo una mica per sobre i ja està. Hòstia, ara m'ho deixo superlliure pelut com un arbust. No, bueno, també hi ha hagut moments. Ah, sí? Home, moments hippies. Moments que no t'explicaré jo ara, però que tu no tens polvos a la vista pel que sigui, perquè ara jo per què collons m'he d'afaitar els ous? Amb el risc que això comporta. Tens raó. Sí, és veritat, ja veus que algun tallet et pots... Bueno. Una vegada, vols que t'expliqui una petita... Una vegada, per favor. Em volia arreglar una mica els baixos i estar ja fins als ous del tema de la gilet i vaig anar a un clarel que tenia jo sota casa i vaig veure crema depilatòria. Hòstia, no. Crema depilatòria, això és exactament el que necessito jo. Arribo a casa, no miro les instruccions, m'embadurno els collons de crema depilatòria. No, perquè... I diu, hay que esperar, no sé si era un minut o... No, una mica més. Bueno, 90 segundos. I jo als 40 segundos tenia això, tio. Cremant. Com el Teide en erupció, i vinga aquí aigua freda, no sé què, i estaven vermells. Hòstia, però ets un animal, no es pot fer, perquè és una pell molt senzilla. Ja ho sé. I a més has d'anar amb aquella pateta que et regalen els pots. Amb una mena d'espàtula, sí, una espàtula. En fi, és una... Això ho he fet jo. Al sobaco. Però, tio, fantàstic. Bueno, mira, tu, és una anècdota que et regalo. Clar, llavors, algú que